Ui, aquest local té molta història. Aquest local comença, era nostre de propietat, abans tot això era tèxtil, aquí a Mataró, el carrer Tres Toms de dalt a baix, però com tot en aquesta vida va passar la història. Doncs jo treballava en una empresa multinacional alemana a Barcelona i aquesta empresa després de 18 anys va tancar i clar, jo em trobava amb 2 nens petits, amb 18 anys d'antiguitat a una empresa, sense ganes de començar com l'últim mono en una altra empresa. I com sempre m'havia agradat moltíssim la pastisseria, que era el meu hobby, doncs vaig dir, mira, saps què? Que faig un canvi total. Em vaig apuntar a l'Escola Hoffman de pastisseria a Barcelona i em vaig treure el títol de pastissera. I a partir d'aquell moment, des de l'octubre de 2014, doncs vaig començar aquí. Vaig agafar el local, reforma total, integral, i a partir d'aquí va començar una bella història d'amor. Jo soc pastisseria tradicional i també moderna, creativa. La meva avantatge és que com vaig néixer i em vaig criar a Alemanya, doncs tot el tema pastisseria alemana és algo que porto a la sang. I és un tema que aquí no s'estila molt, però mira, em costa, de que la gent mengi fruita als pastissos. A Alemanya és molt habitual, el crumble i les fruitetes, i aquí no, aquí costa moltíssim, però cada vegada va haver-hi més persones que ho intenten. I és això, és pastisseria tradicional, des de la Massini, la Sant Marcos, la Sara, la Sacher, fins a coses totalment creatives, com els pastissos de fondant, pastissos de bodes, pastissos per comunions. La part principal d'aquest negoci, a part del que és la comanda de pastissos personalitzats, és la part de formació. O sigui, no és un títol oficial, però tu pots venir aquí a fer cursets. I estan els cursets des del típic dia que vols aprendre a fer i decorar galetes, a fer elaboracions de tartes de veritat. I aquí jo no et dono les coses fetes. El que ve aquí ho ha de fer tot ell. Ve amb el davantal i amb moltes ganes d'aprendre. I són normalment sessions de 3-4 hores. I quan fan el pastís de fondant, amb decoracions i modelatge, són jornades de dia sencer. Sí, estan 2 tipus. Està el petit pastisser, que aquest consisteix en les hores del migdia, entre la 1 i les 3, durant l'hora del dinar, que els nens normalment porten carmanyola, fem primer les classes de llengua, o bé anglès o bé alemany. Durant aquesta estona del dinar, els nens van parlant entre ells, van fer converses, però tot en la llengua triada. I després de dinar, recollim i fem sempre alguna elaboració, alguna coseta, que després això s'ho porten cap a l'escola per berenar. A veure, jo el que trobo aquí està molt bo, però és molt dolç. La pastisseria alemanya potser que tingui una mica més de mantega, però no és tan dolça. A Alemanya els pastissos són, no sé com dir-ho, són boníssims. Són molt bons, molt bons. I si t'agrada la fruita, si t'agraden els toques aquests cruixents, una mica el joc de textures, de fruita amb pa de pessic, amb un cruixent a sobre, l'acidesa de segons quines fruites, les típiques fruites d'Alemanya són més àcides que les d'aquí, les prunes, les pomes. És una pastisseria molt bona, és molt bona, que serveix tant per l'esmorzar com per fer una festa el diumenge a la tarda. Però després, diferència en si és el gust, jo diria que és la barreja entre l'àcid de la fruita, que no tots són fruita, que també hi ha de cremes, però per fer un resum, la diferència per mi està en l'acidesa de la fruita amb el dolç de la mantega i el sucre. Jo Mataró ja la coneixia perquè els meus pares van comprar el pis quan jo vaig néixer i estava llogat, el tenien llogat i fins al 82 no vam començar a estiuejar aquí a Mataró. Doncs clar, jo al 82 tenia 9 anyets i cada estiu veníem, o sigui que Mataró tampoc era això de dir que no la coneixia, això sí, ha fet un canvi brutal. Brutal, perquè abans venies d'Alemanya, venies aquí a Mataró i per molt que als anys 80, cap al final, ja vas començar a veure les reformes, les obres, tot el que es feia per les Olimpiades, que a Mataró també es va veure, però no té res a veure, o sigui, era com... no era tercer mundo, però hi ha molta diferència. Home, ara mateix com a gran preocupació jo diria que està el tema de l'ocupació, perquè aquest barri sempre ha sigut un barri molt tranquil, molt tranquil, la gent es coneix, molt benvinguda, o sigui, molt bona relació amb tothom, és molt amè, és un barri així com de germans o família.
I això per una part està molt bé perquè, clar, veus que quan han hagut, que últimament estan havent molts problemes d'ocupació de pisos o d'intents d'ocupació, però es queden a l'intent perquè com els veïns fan pinya, doncs clar, funcionen i avisen de seguida i estan molt al loro. És especial perquè jo m'he criat tota la vida aquí, per tant, des de molt petita, clar, per una banda, he vist créixer el barri a la mateixa vegada que jo creixia, però també perquè he estat molt vinculada a moltes de l'associacionisme, del teixit associatiu que hi ha aquí al barri i també he cuidat, o sigui, he sigut com part activa per cuidar aquest barri, no? Per implicant-me perquè aquest barri millorés. Llavors, me sento molt meu. O sigui, en general fa falta, a nivell global, sí que penso que aquí a Molins sempre hi ha hagut una tendència que la gent jove ens impliquéssim, perquè al final, si no era per familiars o coneguts, sempre teníem alguna vinculació amb l'associació veïnal i, de fet, sempre hi ha hagut com una assemblea jove que ha anat muntant coses, no? o que s'ha activat per fer projectes. Vull dir que aquí és prou habitual, tot i que ens agradaria podríem millorar moltes coses a nivell de participació juvenil, però sí que estem contents si comparem amb altres realitats. I sí que és veritat que llavors ha arribat a un punt en el que està bé, no? Té un centre cívic, està bé, però sí que és veritat que li manquen serveis, no? I sempre s'ha reivindicat que és un barri que té el centre cívic i no té cap equipament més, que és falt, no? Tot i ser petit, sí que hi ha molt de moviment i que li falten espais i li falten serveis. Llavors, jo des de molt petita sí que he vist molt com creixement de vivenda, sí que hi ha hagut creixement, però no ha sigut especialment en aquest barri, no? El creixement de la vivenda, que es facin molts blocs d'edificis, ha anat millorant en certs aspectes, però també s'han perdut altres, no? Jo recordo com jugar molt més al carrer, ara ho veig... També estem en ple Covid, que és difícil, però sí que hi ha com menys espais on es permet. Per exemple, ara hi ha moltes places on es pot jugar a pilota, on es pot utilitzar l'skateboard, que hi havia molts joves que l'utilitzaven en aquell barri, no? I és com s'ha anat limitant una mica també els espais on poder estar al carrer sense com una ordenança molt restrictiva en molts sentits. El primer que volem i al final que sempre hem intentat amb l'associació veïnal és generar vincles forts entre el veïnatge del barri, no? Tenir espais de trobada, espais de cohesió de barri i al final en un moment on la pandèmia ens està aixafant tant, òbviament volem recuperar aquells espais al final la festa del barri dels Molins crec que és força coneguda a nivell de Mataró per l'espai aquest que donava i tenim ganes de tornar-nos a trobar amb veïns i veïnes i fèiem moltes activitats que ara aquest curs no podem fer. Llavors sí que d'entrada el que ens agradaria seria poder recuperar tota aquesta vida al carrer que ens falta. Potser sense comptar els fets aquests de la pandèmia, el que sí que tenim ganes és per exemple, de tenir més equipaments. Fa molt de temps que estem reivindicant fa infinitat d'anys, jo no estava ni vinculada a l'associació veïnal segurament quan es va començar a treballar tot això, però sí que s'ha reivindicat sempre que una biblioteca, per exemple, seria per la població que hi ha a Mataró, fa falta una tercera biblioteca, seria necessària una tercera biblioteca i per la manca d'equipaments d'aquí de l'entorn és el que sempre s'ha reivindicat, no? O altres coses que veig que serien interessants és tenim uns joves que estan aquí que estan en un solar que estava abandonat i han fet ells mateixos han après i han construït una pista d'skate perquè tenia la necessitat, i això crec que és un potencial enorme, no? Tenia la necessitat de trobar-se, de fer esports junts i així també promociones hàbits saludables dintre els joves i a més ha sigut una proactivitat molt gran, o sigui, veus una proactivitat molt gran en els joves. Llavors, clar, per mi és superinteressant poder mantenir espais així, que hi ha hagut una autogestió, que els joves s'han implicat, que al final, quan abans parlàvem una mica d'aquesta participació juvenil, si ja s'està donant, perquè és així,
no? Per idiosincràcies del que està passant, doncs afiancem aquests projectes i donem-los més recursos, per exemple, també, no? Idees que em venen al cap, o ampliar el CAP, també, que tocaria que fos, o sigui, que tingués més recursos al CAP per tota la població que hi ha. Bueno, pues el Paleo Training, Paleo sería una marca americana que viene de la paleodieta, y lo que ha hecho Paleo Training es recogerla como su principal modelo de nutrición y crear la marca Paleo Training, la marca española, viene de Lanzarote, y lo que ha hecho un sistema funcional, de entrenamiento funcional, junto con esa paleodieta, muy efectivo y divertido, claro. Lo que se va a encontrar aquí es lo más parecido que te podrías encontrar a la naturaleza en cuanto a movimiento. Interactuamos, como se puede ver, como en la sala, con troncos a diferentes alturas, y lo que imitamos es cómo actuaba el hombre del Paleolítico, ¿vale? Que nosotros creemos y pensamos y sabemos que era la mejor manera de quemar grasas. Bueno, las ventajas que tiene este entrenamiento, ¿vale? Por ejemplo, sería a la hora de estimular nuestro cuerpo, ¿vale? Si tú siempre recaes en un mismo entrenamiento, ¿vale? Ejercitando siempre los mismos músculos, siempre con la misma rutina de entrenamiento día a día, tu cuerpo lo que va a necesitar es más estímulos en cuanto a horas de entrenamiento, en cuanto a un elevado de número de repeticiones, ¿vale? Y si tú le das un estímulo diferente cada día, con entrenamientos diferentes, que es lo que tenemos aquí, de hecho tenemos más de 80 entrenamientos diferentes, y lo que conseguimos es darte estímulos cada día, ¿vale? Y lo que conseguimos es quemar grasa, ¿vale?